Ha tornat a aparèixer el vent. Sí, el vent que ha arribat a bufar fins a 60 km per hora a la ciutat de València, i el problema és que per a demà de matí s'espera pluja, per a demà de vesprada més vent, i la planta no es pot retardar més. Les peces més menudes encara poden estar protegides per plàstics, però les més grans han d'anar ja ocupant el seu lloc. Esta és la falla, la proposta de Pere Baenas, que és un homenatge a la capitalitat europea de l'esport, que enguany, com saben, és València. Li falta el remat, que és este atleta que estarà en posició horitzontal. Pere està pistola en mà, treballant encara en el cap de l'atleta. Pere, la planta, o diguem, la col·locació del remat, per a quan? Pues ara estaven debatint per a demà per al matí, a la llum del dia, per a fer els últims retocs. Ara pues, se fa un poc complicat en este horatge. Demà, quan siga de dia, se farà millor per a que toque de lo més perfecte possible. Sort demà. Moltíssimes gràcies. És un atleta que fa 18 metres d'alçada, i el que van a veure és com és per dins el cos central d'esta falla. És un entramat de fusta que pesa 5.000 quilos, ens comentava Pere Baenas. Així està el treball a la plaça de l'Ajuntament de València. Ara el que anem a fer és una volta per a veure com ha anat este dia de plantar amb l'oratge en contra per la resta de falles de la ciutat. Les palmeres eren les úniques que tenien permís per a moure's, perquè el vent ha sigut